Sant més gran de València. Avui assistirà la reina Doña Margarita i la seva germana, la infanta Doña Joana, a qui porten molts perifollos, perles, diamants, rubis. El senyor li donarà un sustet per a que deixi la vanitat a un costadet, però el pare Vicent Ferrer obrarà un miracle per a mostrar-li el valor de la honestitat. Tot un espectacle. Ara sí, l'altar del Mocadoret presenta la vanitat castigada. Lo millor que podem fer. En la plaça de les Llenyes, el pare Vicent Ferrer avui predica. Home, ensenya i tant temor. I sobre la veritat, sóc que per algun puntet, dona, és clar. Vaig a mudar-me i altres no cal posar-me. Preparem, quin cascat, saber experto meu, que la creu de la família és la més pesada creu que se du el lomón. Dimoni, i tu et queixes? No, pues no. Jo no veig un gran motiu. Cadascú sap en son niu lo que passa. Bravo, dichos de mil voltes. Pues, home, quan era padrina, de tot me'n mira. Sí, sí. Ai, quan calma ha estat després. Com que dius que arrepentida estàs d'haver-te casat? Mal trago m'has donat. Sé, en lo que ara has dit. Sí, però és una peça... Tu que tens el geni aixina. Home, no et cafes el cap.
no hi ha una filla completa. Això tot el món ho sap, però no sigues goleta. I ara som totes igualetes. Sí, això és un desbarat. Sense el teu abogat, tu eres de les faldetes. Jo em pense que t'explicaves abans així, Pelegrina, pues quan eres patina, per elles també iguals. Estic pensant, Pelegrina, que la teua filla Catalina deu d'estar de tu hasta aquí. Però ella no s'acocina, perquè alborotar te guanya. Se n'anem? I què lujosa, l'he vist més que una aranya. Què? Si és lo més vanitosa? Mireu que se farà tard. Com que estic anant a la preseta que està lluny. És veritat, el sermó no t'interessa. Molt equivocada estàs si t'has lliurat de lloc i que anarem tu al sermó de la manera que vols. Ja la tenim. I per què? Qui t'agarra, Pelegrina? A tu et pareix que sabe que ma filla vas així? Si a un passeig de diversió fora, vamos. Tal cual pase. Pero para anar al sermó... Jo no vull que et critiquen. És de pares que et prediquen. Allí no se va a ir. Pues vaig eixir a què passa l'última hora. La soberbia me devora i ara mateix estic... És molt treball. No faria. Molt castig. Confessa que és mania. Perdito el dúo? Sí. Però no em fareu parlar. No em vull que em vaig a cridar l'atenció que un vostre així es van decència només. I en el CEO ho torni a dir. I allí no se va a lluir. Però tu no estàs entesa com el sermó assistirà. Sé molt alta i cortesana, pues que la reina estarà en el infanta doña Chona. Molt de lujo, és natural, i no està bé que a ta filla la tingues que portar mal. Home, no hi vull disputar. No, perquè m'has trastat. Però estic tan avorrida. Quan vulguis podem anar. Ves com te dóna la gana. Tu aniré com Déu. Pues entonces desfilar, anem pronto i a presenta. Ja està vostè satisfeta? I tu, com? Passa davant. Calla! Què ves? Bertomeu! Ai, doncs sí, què tal? Ei, tu com? Pa servirlo. Dius com tenia raó? També la tenia jo. Impossible és persuadir-la. Mira quina comitiva s'acosta. La reina ve! Qué sencilla ves. Me encanta. Este es el puesto destinat per a sa majestat. Quin lujo porta la infanta! D'admiració estic pasmat, doncs sí. Mira que emblesa mos porta la princesa amb el monyo tan adornat. Guapa està. Pareix que porta un tresor. Confesse que tinc por, no li agarri hasta un desig. És guapa. Déu la benisca. No creguis, això li falta. Després està en prima i alta que per més que relluïsca... Ya había siempre predicador. Aparte un poco el tomé. Alabad siga el Señor, salud y gracia de Déu. Salut a sa majestat, viuda del rei d'Aragó. I als seus peus argenollat saben i l'esperen. Això no, per vostè. El senyor sol, el senyor Vaig, senyora, a començar. La caminar me rebelde, no te lo lleves. Ah, pues yo no me estic res, lo millor que per no sentir. En nom del Pare, del Fill i de l'Espírit Sant. Oïu de Déu la paraula. Germans meus del tresor, que l'ús vell sol emplear, per a perdició de les ànimes, i que en este món fal·laç, entre totes les passions, la que més sol dominar, és, sense dubte ningú, la mundana vanitat, la senzillez, la modèstia i la humilde honestitat. Són les joies de què Déu, en més té i apreci fa. No deixes gales livianes, o eixa pompa mundanal, que sol la codícia encendre, seduccions de Satanàs. Per desgràcia en el seu brillo que us seduís, vil i fals. De tal manera us segueu, tal us deixeu arrastrar. Que sols en sons atractius, l'enteniment posat, s'olvideu d'altres objectes, molt més just o més sagrats. Obligacions, faenes, deures, religió, pietat, tot s'abandona i s'olvida. Víctimes sou del pecat. Quantes enveges desperta, quanta codícia no naix. Cels i rencors produís, rinyes, disputes, treballs, mentre Lucifer se riu i com obra del seu art contempla de la ignorància, el fanatisme, l'engany. Si d'eixa senda extraviada no s'arribeu a apartar, sereu les del dimoni, les víctimes, els vassalls. Els adornos d'este món
ja us ho dic, falsos diamants són per a Déu. De sombrillo no us enamoreu, que és fals. Exenta vol el Senyor l'ànima de vanitat, nueta de vana pompa, vestida sols d'humilitat. La modèstia és pura imatge del Senyor, i desgraciat, el que no imite i observe de sa llei la veritat. De tot cor lo que vos mane, obediu, doneu-li honor, tingueu-li respecte i temor al seu poder. Sí, germans, desterreu eixes adornos que us solen engalanar, que per a res aprofiten i causa són de molts mals. Tireu ben lluny d'eixes gales, fora d'eix i eixos brillants. El cor sols en Déu. Ai, ai. ¿Y estáis tu hermana meva? No em respon. Ai, Marta està! Doctor, correcte, presa! Jesús, Jesús, quin treball! Ai, en quina mala hora! En tal puesto s'ha posat! Aigua i vinagre, que duen un cardial. Ai, jo estic tot assustat. Senyor, que fatalitat! Vicent, pronte, ven a apretar-li la mà. No se menegeu, sossegueu-se, que si la pedra ha caigut en el seu cap, no ha sigut per a matar-la. Calmeu-se, Déu així ho ha permitit, perquè vereu quant armat dona Joana duia al cap, que a la pedra ha resistit. Pues ja mireu quan patent ha reprès Déu l'abús d'eixos diamants, o bé l'ús d'un adorno irreverent. I pues que ja del Senyor la reprensió heu observat, ell, en la seua pietat, calmarà el vostre dolor. En nom del Déu verdader, mane, infanta dona Joana, que s'alceu ja, bona i sana. Jo os beneïs. als vostres peus, gràcies done, i que el Senyor me perdone de ma vanitat passada. I a favor t'han assenyalat també Cristina Faré. Alces i sa majestat, doni les gràcies sols a Déu. Alces, senyora, també, i els meus consells no oblidar. Ben em puc recordar, mai us oblidaré. Catalina, què et pareix? Encara estic assustat. I jo dubte, i per lo mateix, deus estar escarmentat. Ai, doncs sí, estic plorant, d'alegria no em puc més. El pare Vicent és sense ningú dubte un sant. Besem-li la mà. Sí, sí. Catalina, Pelegrina. Què diu? Què vol? Escolteu. El pare Vicent s'ha obrat. Sí, és el joc més consumat de quan s'ha conegut jo. Vale, més del que el capitán m'ha posat. Aguarda un poquet, Fray Giró, que encara tinc que donar la bendició al poble després de la despedida. Germans, el rei d'Aragó, des de Barcelona em crida. Me diu que al moment partisca, per assumptes de sant interès. Me necessita, pues és precís que l'obedisca. Jo, de vosaltres, jo apartat. El meu cor se queda així. València, pàtria meua, on els meus ulls veren la llum primera, on, baix del teu cel de primavera, he crescut de la brisa als blancs arrucs. Noble ciutat, que mil timbres blasona. Tu, la cristiana, perla, que en temps d'adorno a la corona servires de la raça musulmana. Ui, els teus fills, tots cristians. Déu, te veneren, en el temple t'adoren, en tu confien, Senyor, ta glòria esperen. Als peus de ton altar son pecat ploren. Valencians, germans meus, fills del meu cor. Ai, quan patís, quan de vosaltres ara em despedís. Tingueu-li a Jesucrist respecte i por, de sa justa doctrina, i així imiteu la santa veritat. Gentil València i vosaltres, recibiu del meu cor que us desitja el boig de pau, felicitat i dicha. Fets en llàgrimes d'amor, els ulls un riu. Valencians, germans meus, fills del meu cor, estiga ja on estiga, si un mal o s'atormenta o siga, jo pregaré a Déu per a que seque el vostre plor.
Ell os colme de glòria, ell os benisca, mentre deixeu que jo des d'ací em despedisca, donant-vos ma bendició. Deixeu que la meus vecinos. Nosaltres, paretjos, lo mateix és demà. Adiós, germans meus, adiós. Confesse que com un xic plorant Anna mateix estic. Pues jo quasi no puc dir. Si la despedida més temps la que va durar, com ha sigut tan sentida, no ens posem a plorar. No cal que te diga res, Catalina. Ja has mirat com ha reprès el pare justament la veritat. Encara con l'escarment, en cap acció no segur. Si saberes que he tingut, entonces jo un pensament. Jo dic, si a la infanta i sina castiga, pobra de mi, la meua Catalina, una mola al molí, lo manco li cau, tontina. De bon està lliurat, la infanta en bona hora diga. Si a tot te fa una salsa. No és veritat, Bertomeu, que la caritat no l'alça? No la provoques i calla. Per susto, com se coneix que la poeta de palla... Que l'arrepentiment va darrere del pecat. Entonces ja m'acabo. Decepció, molt content. Com? Ens anem? Espera un poc, Bertomeu. I això, que ja se n'aneu? Es despedim peregrina? Jo, com valencià, soc net. Vaig de festeta en festeta, on sona el tabaret o dolçaina a la via. Ja el tenim com un xiquet, botat i fent l'anguilet. I si a veia ballar prové, sense tindre els meus senys por, és perquè el meu cor agitat i jove trobe. Cante, cride, m'entusiasme, m'encén d'un modo tal que tots criden plens d'espasme. Doncs Gil, pareix un xaval. Al veurem tan divertit, les xiques peguen un crit i rient-se diuen: Mira, mira, pareix mentira tan agudo i arrotit. En fi, soc pur valencià, diversió, bulla, festeta, mentre n'hi haig una peseta, torne per on demà. En fi, Bertomeu, adeu, peregrina que ho passes bé. Tu bé? A soles els dos, com se n'anem en vostè? El quadre artístic de l'altar del miracle de Montcadoret, que ens ha representat la Vanitat Castigada, ha estat format per Pellegrina, Sofia, Guillem Gamborino, Catalina, Isabel Landete Bo. Lucía Martínez Lara, Don Gil, Gabriela Martínez Jimeno, Serafín Inés Eguía Pérez. La reina doña Margarita Paula Eguía Pérez y la infanta doña Joana Carlota María Rosillo Atienza. Una gentildona, Nerea Rubio Martínez, i gent del poble, Daniel i Adrián Rubio Martínez. Fray Giró, David Garzón Benito. Álvaro Wagner Fernández.
l'altar del Bocaoré vol tindre un detall en Maria García Cozas perquè per qüestions laborals i professionals el pròxim any no podrà ser la directora del nostre quadre artístic. De manera que li donem un aplaudiment i un xicotet detall. Además de las personas que están ahí dalt de l'altar, bueno, ese señor més alt és el president, Manolo Ferri. Podríem destacar una sèrie de persones. Bueno, això és cosa de les famílies dels xiquets que volen també donar-li un detall a Teresa Pérez Gallego. Han deixat una nota que diu que a una persona que siempre está en la sombra, pero sin ella esto no podría funcionar, que suba al escenario Teresa Pérez Gallego. Sabeu que hi ha moltes persones darrere d'aquestes coses, com és en la comissió de vestuari, en la que han treballat sobretot Teresa Lozaro i Concha Pérez Sánchez. Un aplaudiment per a ells també. I altres més anònims encara que s'han dedicat a l'atrezo i a l'escenari. Un altre aplaudiment per a ells. Pues crec que ja no queda res més. Ha acabat la funció. Manolo Guayart da el visto bueno, ok. Acabat les fotografies, molt bé. Pues bé, ara com sempre, el senyor president va fer entrega d'uns llibrets molt xicotets en el que està replegat este miracle que han representat els xiquets. Sabeu que és d'Eduardo Escalante, i si no ho sabeu, doncs s'entereu ara. El va escriure en 1855 amb motiu del quart centenari de la canonització de Sant Vicent Ferrer. Enguany estem en el 600è aniversari de la seva mort, de manera que este miracle també correspon a un aniversari del nostre